i tan farta de tu que qualsevol dia et vendré a calamar. El bordell, ama meva? No, ama meva, qualsevol lloc menys el bordell. Què puc fer per vostè? Una esclava trupa i despistada. Vostè, la més bella, la més amable, la més caritativa, la més... No sé per què, però al final mai puc enfadar-me amb tu. Deu ser perquè li dic tot allò que vol sentir i ningú més li diu. Encara que no li he pogut donar fills al meu estimat espòs, ell mai m'ha rebutjat i jo, en agraïment. És que ella es pensava que el seu marit no podia tenir fills i per això anava de man en amant buscant qui la deixés embarassada i deixar així la masculinitat del seu marit ben alta. Fins que un dia la pitonissa Rupília li va dir que era ella la que no podia tenir descendència i des d'aquell moment plora dia i nit. Senyores, senyors, som el grup polític CFT i estem en contra de tota la política del Cèsar, de les seves lleis i del centralisme de Roma. Els membres del meu grup pensen que l'esclavitud no té sentit d'existir i que les dones han de tenir els mateixos drets que els homes, que és això de ciutadanes de segona, que és això d'amos i esclaus, que és això de rics i pobres. Per això fem pintades per tota la ciutat i llancem aquests escrits per informar el poble. Madiva, i estic comptant les hores que falten perquè vostè torni. Tot mentida, però a ella li agrada sentir. Bé, ara ja tinc a l'amo a la guerra i a la meva ama al temple a resar. Així que tinc uns quants dies per poder comprar la meva llibertat. Aquesta situació és insostenible. I què podem fer? No podem treballar? La majoria dels homes són a la guerra. I els pocs que queden o estan lisiats o perden oli. Oh, sí, el negoci s'enfonsa. Hauries d'acomiadar totes les noies. Aquest matí ja els hi he dit que es prenessin uns dies de descans. De descans? I on anirem si no tenim cap més ofici que aquest? Ai, sí. Com pot ser dones del nostre ofici? Haurem de marxar d'aquesta ciutat. Tarraco ja no és una ciutat on puguem prosperar. Haurem d'anar a Mèrida Augusta. A Mèrida Augusta, no. I si esperem que els homes tornin? És que, mira, fa massa temps que dura aquesta guerra i ja els meus estalvis estan acabant. I els únics clients que tenim són uns 4 iaiets que, bé, la cosa no mira cap als déus. Oh, sí, mira! Tarda tant en recuperar. Estem una setmana sense clients. I mentrestant, què deixem? Senyores, 30 denaris, tal com havíem quedat. Exacte. Però veurem les habitacions si ens agraden. Sí, ja veurem com està tot el seu gust. I per cert, qui viu en aquesta casa de... en aquesta casa hi viu la dona i la filla d'un cònsol. Oh, gent de nissaga noble, sí. I aquesta... no, en aquesta d'aquí. Això és... com una escola, És una escola on ensenyen a les noies joves a tenir els seus marits contents, Sí, però passi, que de seguida podran gaudir d'un bany calent i un bon àpat. Sí, ja ho tinc tot disposat per l'arribada de la meva tieta. Oi, quin orgull, la mare de l'emperador uns dies a casa. Perquè només seran uns dies, no? Em penso que sí, encara que les visites quan arriben te n'alegres molt, però quan marxen encara més. Ai, sí, però jo no volia molestar-te, només he passat a saludar-te. Ui, però si jo estic encantada amb la teva visita i amb les històries que m'expliques dels teus viatges, perquè és que et passes la vida viatjant, A tu això d'estar-te a casa em penso que no et va molt, oi? No, però a mi també m'agrada molt sentir les teves històries. Per cert, què m'expliques dels veïns? No me'n parlis dels veïns. Però per què? Perquè mira, en aquesta casa d'aquí hi viu un centurió, un tal Cornelius, i la seva esposa, la tal Púrnia, mira, la saludo per cortesia, però no tenen la meva classe. I en aquella casa d'allà, no miris, gràcies, per no fer-me cas, aquella casa és un lloc de vici i oprobi, un bordell! Oh! Per això, jo ja t'he dit més de 1000 vegades que no em fareu canviar d'opinió. Aquesta ciutat mai arribarà a competir amb Roma. Oh, Roma! Oh, Roma! Oh, Roma!
deixa'm entrar. No! Ah, no? Per què? No, perquè resulta que hi ha una plaga i hem de marxar tots de les ciutats. Sí, que no veus com marxa tothom en èxode? Marxa, que segur que estàs infectada! Corre! Mai decidis! Marxa si vols arribar a ella, perquè jo crec que ja tinc els símptomes. I sobretot ni tu ni l'Alma torneu fins d'aquí uns quants dies. Ho has entès bé? Sí, no puc tornar fins d'aquí uns quants dies. D'acord. Bon viatge! Cada vegada que porto el nen a que el vegi la mare del meu espòs, que està a la guerra dels tros dels càntabres, Ens ho diu, ens ho explica. doncs passa al costat de la muralla i allà dalt, en aquella garita, hi ha un noi moreno, alt, ben plantat, amb uns ulls verds. Oi, mira quina vista que tens, perquè la morella té la seva alçada. Bueno, si no els verds els hauria de tenir. I esclar, ja fa una setmana que es veiem davant de tot i... Home, poca feina que tenim i la poca que queda, aquesta la treu. No, aquesta vegada m'he enamorat. Sí, home. Com el farer, el carnisser, el terrissaire, el que sigui. Escolti, no li pots deixar la criatura a ningú altre? Que no vegi el que fa la seva mare a les hores lliures? I ara resulta que en aquesta ciutat hi ha un niu de rebels que diuen que les dones tenen més drets que els homes. Això no pot passar ni d'aquí 2000 anys. Això s'ha d'acabar. Suposo que li he dit a la pròcula que ningú ha de saber de la nostra visita en aquesta ciutat. La pròcula és una dona discreta. Quin honor tenir entre nosaltres la mare de l'emperador, l'estimada Àtia. Estimada àvia, que fa molt que us espereu. Dormo suficient com per estar de mala llet. Però és cert que accepti les meves vides la mare de l'emperador entre nosaltres. Salèria, la seva esclava, la seva serva als seus peus. Sí, la mare de l'emperador. Que dia la mare de l'emperador! Que dia la mare de l'emperador! La torna a la casa! Una casa de... Potser és veritat això que m'han dit, Batúria, de que tornes a ser matrona. Ah, no, de matrona no, faig de substituta. Ara n'hi ha un substitut d'això. El nostre érem... Potser teniu una miqueta de gana, si entrem dintre la casa us donaré garum. No cal que jo porto el que acabo de fer, Bé, doncs, vosaltres a treballar. Treballar, tu saps de què parla? Aquesta no s'entera que hi ha guerra. Filla meva, moreta meva, viure al costat d'una casa com aquesta. El que has de fer és casar-te i anar-te'n de seguida a viure a Roma. Oh, Roma! Oh, Roma! Oh, Roma! Oh, Roma! Oh, Roma! Escolta, tu et mous molt per la ciutat, oi? Sí, i tant. No hi ha un racó d'aquesta ciutat, d'aquesta humiles, que jo no hagi trepitjat. Per què? Doncs perquè hem vist unes pintades, hem sentit uns comentaris d'unes dones que, aprofitant que els homes són a la guerra, estan formant un grup revolucionari feminista. Feminista? Sí, un grup revolucionari per lluitar a favor de les dones. No, sí, ja ho he entès. El que passa és que jo hem de solucionar uns altres problemes abans de la igualtat de la dona. No sé si m'entens perfectament. No podries esbrinar el lloc de reunió d'aquest grup revolucionari. Bé, ho puc intentar, però en aquesta vida tot té un preu. Hola! Hola. Quin honor! La filla d'un cònsol saludant unes dones de la vida. Clar, dones de la vida. Miren, senyores. Ui, quin honor! De vostès i tot. Calla, deixa-la parlar, home! Voldria fer-los unes propostes. S'encén. No, això. És que jo sóc la cap d'un grup revolucionari que reivindica el paper de la dona en la societat actual. Ai, no sé què dius, però sona de bé. Podem entrar per parlar una mica més de tranquil·litat? Ui, tranquil·litat precisament és el que sobra. En aquesta casa no entraria pols del carrer. Serà un moment, a més, a partir d'ara aquest podria ser el nostre centre de treball, la nostra seu. Home, si no tenim de treball! No, la seu... Ui, pròcula. Digue'm, m'ha semblat veure la teva filla entrar a calamar. Però com pots pensar que entra la meva filla en una casa com aquella? Com hi ha d'entrar? Per la porta. Però la tinguda dieta que la casa és un cul vell. Una casa de Puigdemont que no ni suporten les teves paraules, Antònia. Ai, perdona, segurament ha estat una equivocació. Segurament que sí. Mama, torna. Ja no em puc ficar les meves hostes. Nàcia! Vetúria! Mira, si tenim visita.
Amigues teves esclaves no, eh? No, elles no són esclaves, elles són... És que a elles els agrada mirar. Mira el què? La feina. Però si no tenim de feina. Però pagaran bé. Doncs que vinguin, que alguna cosa veuran. D'acord, ara mateix vaig a buscar-la. Perdona, nena, però ara has de marxar, que tenim una feina, eh? Sí. Quan sigui mitjanit torno i continuem amb els nostres projectes. Això sí, perquè ningú no vegi sortir de casa nostra. No, fins la nit, cintabanes. Tadana. Senyores, només serà per una nit. Demà ja podrem tornar. Però encara no entenem aquest canvi. És que la pitonissa Rufilla, la millor endeminaire de Tàrraco, ha predit que... Dues dones forasteres moriran en una nit de lluna plena com aquesta nit, en una casa de Tàrraco. Fàcil. I demà ja parlarem de pagaments, i de vides i de morts, Té, amb aquest nen no podem treballar. Vaja amb això. Favors es paguen, noia. No és el millor regal que podria fer-li. Em deixes de pena. He resat tant els teus. I jo, dubtant de la teva llealtat. Estava... Selènia, em dic Selènia. Selènia, en recompensa, demà seràs lliure. Ai, lliure! Lliure per fer. I per cert, has pogut esbrinar sobre el grup revolucionari? Estic fent les meves investigacions. Doncs si tu ens portes informació, tindràs calera. Oh, sí, a partir de demà necessitaré. Passi, anem a descansar. Vols dir que calia anar disfressades d'aquesta guisa? Jo penso que era l'única manera que podia arribar. Però com pots pensar que la meva filla Lídia sigui dintre d'una casa com aquella de guix si ho provi? Home, m'ho diu l'Antoni, i l'Antoni era una persona per mi amb molta confiança. Bé, mira, si penses que ens hem de quedar més tranquil·les... De cap. Anem. Ai, iaiet, estàs rebutjant els meus dos encants. Practicarem les postures més excitants. La meva columna no està per contorsionisme. Ai, viatjarem per mil racons del plaer. Ai, no parles de viatges, que el meu marit ja no basta! Fes-me teva. Home, que no en vindran més. Per què vols més amb mi? Tindràs tot el que busques. Ai, iaiet, aquesta nit no oblidaràs la teva vida. Ni m'ho diguis. Aquesta volíem una de més joveneta i més prima. Aquí no tenim res prim, ja ho veus. Ja, em penso que la nena no és aquí. Què busques, tu pare? El cuc de la mort! El cuc de la mort ha sortit del capull! Que s'ha de portar pel de guerra. Qui? El meu fill. Ai, si el teu fill l'ha donat a l'escola Xeron, la Selènia aquella, perquè no el coneix, perquè en tinc dos clients mig carcamals. Però si anem a dir de vosaltres. Ai, que no em puc refiar d'aquesta criada, que segur que m'ha fet una mala feta. On està el meu fill? L'he de buscar de seguida. Ai, el fill meu. Vés a saber què ha fet l'esclava amb el nen. Però per què se li ha pogut donar un nen a la Selènia, l'esclava més mentidera cantolipadora de Tàrraco? La idea va ser de les dues. A més, amb el nen no podíem fer aquest treballet, no? És veritat, no podíem tenir aquest nen allà al mig, bramant fent la feina. A més, el nen és nostre? No. Doncs qui vulgui peix? Que se'n vagi allà. Companyes! D'aquí una estona, quan sigui mitjanit, tindrem la nostra primera reunió clandestina del GFT. No us fa il·lusió? Sí, molta. Vots a favor. Vots a favor. Que bé, és la primera vegada que tinc companyes de veritat. Quina il·lusió, Sí, molta. Vaig a fer unes quantes pintades per captar més dones pel GFT. Fins la nit, ciutadans. A Tadana. Adéu. Grup feminista de Tàrraco. És això? Una prova més tenim. Una prova de què? Aquí tenim la prova que algú està conspirant contra el nostre emperador. I això és la prova. I on es farà aquesta reunió? A Calamar? I on t'ho has trobat, això, tu? Tots els carrers estan plens. Oh, i mira, i diu que hi
anem a mitjanit i que portem alguna cosa per tapar-nos i no ser reconegudes. Ai, però no pensareu assistir a una reunió d'aquestes clandestines, no? Jo sí, vull voler. Mira, sí, reunió del primer partit feminista de Tàrraco a Calamar. Es reuneixen allà. A casa de les dones rares? Exacte. I diu que mira, que es farà la reunió a mitjanit i que portem alguna cosa per tapar-nos. A mitjanit? Oh, doncs jo deu ser mitjanit. No, ja poden marxar, vinga. No, encara falta. Els fills de les altres no fan pudor. En canvi, aquest sempre plora. És que senyora de tenir gana. Ah, però se'ls hi ha de donar de menjar? Sí, senyora, unes quantes vegades al dia. Ui, té, dona-li tu. Tinc el braç mort. Tinc cap més gran que té el mico aquest. Senyora, no dic que li convé això de ser mare. No, tens raó. Jo he nascut per viure com una reina. I què faràs amb ell? Ah, per això no es preocupi, que ja n'és per donar i per vendre. Vostè el que ha de fer és anar a descansar, que ha sigut un dia molt dur. Sí, han estat masses emocions per un cor tan delicat com el meu. Ai, quina soneta que m'ha vingut de cor. Ai, se me tanquen els ulls. Ai, doncs sí, totes tenim son. A veure, a dormir. I tu, Lídia, que no tens son? No, Nosaltres tampoc. Em sembla que refresca. Res, que no se'n va. res, que no marxem. Que esteu m'emparin, que la gent està entrant i que estic aquí. Que ja comença a entrar la gent. Ui! Quina sort! Ui, que no ens ho pagat. Tan tranquil·la que estava jo vivint a Roma. Oh, Roma! On és el meu fill? A casa, deixa'm. No! No, què? Que no saps que si negues una ofrena als déus, et castigaran de per vida tu i el teu fill? No, això sí que... Però tranquil·la, jo tinc un pla per recuperar el teu nen. Pla, parla. Vine aquesta mitjanit tapada amb un drap i jo et donaré el teu fill. Senyoreta! Senyoreta! On és? Ai, Matúria! Què ha passat? Ai, que tinc por! Por de què? Que m'interessava que hi hagi una reunió d'esperits! D'altres coses hauríem de tenir por. Bé, em sembla que ara sí que poden començar. Em sembla que la convocatòria ha tingut èxit, Calènia! Com que vinc a buscar el meu fill? Ah, sí, d'acord, ara mateix te'l porto, que l'hem de poder dormir. Ja em diràs que faig a aquestes hores de la nit al carrer i amb la cara tapada. Senyora, que la reunió és aquí. Senyors, benvingudes a la primera reunió del grup feminista de Tàrraco. Doncs perquè la nena està dormint. Juraria que aquesta dona té la mateixa veu. La mateixa veu i les mateixes sandàlies. Mira! Preparades a la 1, a les 2 i a les... Una rata!
a Cantàbria s'ha acabat! Ai, gràcies a Déu! Fill meu, el teu pare està de camí! Està molt content de conèixer! Deixa'm acomiadar-me del meu fill! Però què li han donat a aquesta dona? Deixa'ns en pau, pesada! Au, anem que hem de fer neteja general i començarem pels baixos! Així que el nen seria per a mi, que em portaries l'anell i que no m'amagava res. Apa, cap a casa a treballar! No sé com puc viure amb aquest dolor tan gran. No sé com puc respirar amb aquesta pena tan grossa. Si per mi els dies no tenen cap alegria i a les nits caic al pou de la desesperació de les hores que no puc dormir, que són totes. Oh, amor meu, per què? Per què?